La segona meitat del segle XIX va suposar un canvi radical a la vida de l'Horta Nord. El camp va començar a mecanitzar-se, van aparèixer les indústries i amb elles els nous sistemes de producció, una nova manera de viure. L'Horta de Meliana va ser testimoni d'aquells canvis de primera mà. L'any 1862, Miquel Nolla va instal·lar a la partida del Barranquet la fàbrica de mosaics Nolla, una indústria pionera al seu temps que va revolucionar la vida del poble. Él era de Tarragona, de un pequeño pueblecito de Tarragona, y se fue a estudiar a Inglaterra. Allí en la fábrica Mau, que se llama, se estudió y se trajo con él los formatos de mosaico y cómo se fabricaba y cómo se hacía todo. O sea, realmente se lo trajo de allí. Que fue la primera fábrica en tener altos hornos, en cocer la cerámica a alta temperatura y poder tener unas propiedades determinadas. La factoria va ser construïda sobre els terrenys d'una antiga alqueria, l'Alqueria dels Frares. Va ser la primera en introduir a Espanya la tècnica de la fabricació a alta temperatura de llosetes de gres porcelànic. Els seus mosaics es van fer famosos arreu el món i van arribar a decorar les grans cases i palaus de la nova burgesia industrial europea. Tant és així que fins i tot diuen que al metro de Moscou, el més luxós d'aquella època, s'hi podien trobar composicions Nolla. La fàbrica va donar feina a milers de treballadors, sobretot dones, durant els anys que va estar operativa. Pràcticament no hi havia família en la qual un o més dels seus membres no treballara a la fàbrica. I al costat de la fàbrica, Miquel Nolla va fer reformar l'antiga alqueria dels Frares per a convertir-la en un edifici original, únic i meravellós. La casa que ara coneixem amb el nom de El Palauet de Nolla. El palau fou des del seu naixement una fita al mig de l'horta. Entre els camps que formen encara avui un paisatge horitzontal s'obreixia este monument a la industrialització. Però què era aquell palau? Per a què servia? I per què va ser construït? El palauet servia de residència per als visitants, sovint molt il·lustres, de la fàbrica. Per allà passaren Amadeu de Saboya, Alfons XII o el famós tenor Julián Gayarre. No obstant, el palau acomplia una funció molt més important que la de ser casa d'hostes, una funció novedosa i revolucionària per a l'època. El Palau de Nolla era un autèntic catàleg a tamany natural on el visitant podia contemplar, amb els seus propis ulls, les peces més exquisides que es coïen als forns de la fàbrica. Mosaics de centenars de formes i colors cobreixen les parets i les façanes exteriors. Composicions inverosímils, llosetes de gres perfectament encaixades recreen escenaris simètrics. Tot el palau era i és un goig per als sentits, una declaració d'intencions. Era com si poguera parlar i dir-li al visitant: sí, som capaços de fer-ho. Lo que realmente le da valor a este edificio es todo el mosaico que tiene, el mosaico Nolla, tanto exteriormente en todas sus fachadas, como en los suelos interiores, como en todos los zócalos. Eso es lo que realmente le da el valor. También le da un valor añadido todas las decoraciones de carpintería, falsos techos, todo eso también le da su valor, pero su valor real, por lo que esto hay que conservar, hay que recuperar, es la cerámica Nolla. Esta cerámica se conseguía, se fabricaba dentro de este conjunto. Este edificio pertenecía a un conjunto que sus fábricas, sus naves siguen estando, aunque se están utilizando para otra cosa. Utilizaban el edificio un poco como el antecesor del showroom actual. Todas las estancias, todos sus suelos y sus zócalos, todos son diferentes los unos de otros. Entonces ahí se ve también la calidad de la cerámica de este mosaico. Aquí. Claro, entonces lo que está tapado por esto. Què queda d'aquells temps?
Els dies de glòria, quan Noia era sinònim de luxe i modernitat, van passar. La fàbrica Noia es va traslladar a Meliana a principis del segle XX i les instal·lacions es van vendre. L'any 1916 va comprar el palau una família francesa i es va rebatejar l'edifici com a Villa Yvonne. Esta família va mantindre el palau fins al seu abandó definitiu, l'any 1969. Interiormente, ¿vale? También, pero exteriormente llamaba la atención por todos los mosaicos, las proporciones que tenían también, porque es un edificio bastante alto y voluminoso. Cada parte, cada trozo de pintura, cada ladrillito, cada trozo de él tiene una historia y ya por eso ya te enamoras. O sea, este sitio es un sitio que enamora. A pesar del pas del temps, el palau conserva tot el seu encant. Encara avui en dia es pot veure una gran quantitat de mosaics originals, la seva torre Miramar ornamental i multitud de detalls decoratius neogòtics, eclèctics i modernistes que omplin la seva arquitectura. El Palau de Noia és molt més que una runa. És una mirada al passat recent de l'Horta, un vestigi d'una època que ho va canviar tot per a sempre. El palau ha esdevingut una metàfora de la pròpia comarca, de l'Horta. Amb un passat rural i agrícola com Alqueria, va convertir-se en indústria per acabar abandonat. Recuperar el palau per al poble és recuperar la memòria viva de l'Horta, un palau que ha esdevingut, per mèrit propi, patrimoni material i immaterial de l'Horta.